primer de tot, doncs, benvinguts tots i moltes gràcies per aquest dissabte al vespre estar aquí amb nosaltres, compartint aquest temps que dedicarem a parlar de ratpenats. Em presento a mi mateix, soc en Carles Flaquer, soc coordinador de l'àrea d'investigació de quiròpters del Museu de Granollers i també coordinador del Museu de Ciències Naturals de Granollers. Avui ens dedicarem a parlar d'un projecte molt interessant, que és un projecte dedicat als ratpenats, però concretament en les terres del Delta de l'Ebre, al Parc Natural del Delta de l'Ebre. I el que intentarem avui és explicar no només què són els ratpenats, sinó també una història molt bonica de treball a aquestes terres que s'ha fet amb ratpenats durant molts anys, des de finals del 90, que es va començar a fer estudis de ratpenats i veure els diferents vessants de tots aquests estudis gràcies als meus companys que us faran diferents presentacions. El format de la presentació d'avui està dividit en diferents xerrades que fan els meus companys, que us puc aprofitar per presentar ara mateix, el Xavier Puig i Montserrat, que és de l'Associació Galantus i del Museu de Ciències de Granollers, que sempre hem col·laborat. De fet, aquesta xerrada d'avui s'organitza des del Parc Natural del Delta de l'Ebre, conjuntament amb Galantus i amb la col·laboració del Museu de Ciències de Granollers. Hi ha també la meva companya, la Maria Mas, del Museu de Ciències de Granollers, tots ells biòlegs i especialistes en ratpenats, i l'Adrià López Baucells, que també treballa al Museu de Ciències de Granollers, igualment especialista en ratpenats, i també el meu company Xavier Porres, que diguem que és el nostre company d'equip també, perquè treballa al Parc Natural del Delta de l'Ebre i que portem molts anys també col·laborant en diferents estudis. Mirarem de fer un format de 20 minuts, més o menys, per cada apartat i deixarem una part de preguntes i qüestions que podem anar introduint al xat en el moment que us vinguin al cap, però per no anar tallant la conferència o la xerrada, més val fer-ho tot al final. I ho deixarem pel final i jo intentaré fer un resum. Si n'hi ha moltes, mirarem de fer-les per agrupar-les per temàtiques, però els meus companys i jo mateix, si cal, us podem respondre al final a les qüestions que aneu volcant en el xat. Per tant, jo crec que, per mirar de no estendre'ns molt, jo crec que ja podríem anar començant i la primera xerrada, la primera part de la xerrada, la farà la meva companya, la Maria Mas, que, com us he dit, és biòloga, especialista en ratpenats i, a més, que està fent el seu doctorat dedicat i especialitzat en llacunes i, per tant, una part d'ell el fa al mateix Parc Natural del Delta de l'Ebre. Per tant, Maria, si et sembla, ja em sembla que pots compartir pantalla. Merci, Carles. Perdoneu, us demanaria a tots que deixeu sempre els vídeos tancats i també l'àudio. Veig que hi ha algun que encara té la imatge posada. Més que res perquè gravarem la xerrada i és important que no surtin les cares de tothom. Moltes gràcies. Gràcies. Endavant, Maria. Vaig a compartir. Confirmeu-me si es veu, d'acord? Es veu, es veu. Vale. Merci. Carai, això. Vale, perfecte. Doncs, tal com ha presentat el Carles, parlem dels ratpenats del Delta de l'Ebre. El programa el dividirem en aquestes 4 parts. Jo parlaré una mica com són els ratpenats, d'on venen i com s'han diversificat. El Xavi ens parlarà dels ratpenats i dels controls de plagues. L'Adrià de com podem aplicar un seguiment de ratpenats al Delta. I finalment el Xavi Porres ens explicarà tot el que ha fet amb les caixes niu al Delta de l'Ebre. Per començar hem d'entendre d'on venen els ratpenats per poder parlar amb ells i la hipòtesi més plausible és que provenen d'uns rosegadors arborícoles que eren molt semblants a les musaranyes que al llarg del temps, hem de pensar que fa quasi 70 milions d'anys que existeixen a la Terra, han anat patint modificacions. Per exemple, van començar a desenvolupar una membrana entre les seves potes de dalt i les davant i les de darrere. I aquesta membrana es va anar extendint primer cap a les mans, cap als dits. Recordeu, si penseu una mica en els ànecs, recordareu que tenen una membrana en els peus entre els dits. Doncs en el cas dels ratpenats és el mateix, va anar creixent aquesta membrana fins al final
abarcar tota la mà i van començar a allargar els dits, gairebé tan llargs com el seu cos, fins a aconseguir el que seria aquesta estructura alar, que és el que actualment els permet volar, és a dir, els ratpenats volen amb les mans. Hem de dir que és l'únic mamífer del món que és capaç de volar. No hi ha cap altre mamífer al món que voli, entenent volar, mantenint-se a dalt a l'aire, com ho fan els ocells, i això ho fan, com he dit, amb els dits. Sí que és veritat que existeixen uns esquirols que es diuen voladors, però aquests el que fan és que pugen a dalt de tot d'uns arbres i es llencen i planegen. Aquesta diferència és important per entendre el vol batut i el planejat. I l'altre és que els ratpenats van ser capaços de desenvolupar un sistema de visualització molt diferent, que era mitjançant l'ús d'un cert radar. És el que s'anomena l'ecolocalització. És la visualització, la creació d'un món visual mitjançant la recepció dels ecos dels seus sons, dels crits. El fet que poguessin volar i de desenvolupar aquest sistema de radar tan precís ha fet que els ratpenats s'hagin pogut diversificar molt. De fet, a tot el món tenim més de 1.400 espècies de ratpenats i que avui en dia continuen apareixent-ne de noves. I els tenim des de molt grans fins a molt petits. Per exemple, a l'esquerra de tot tenim un dels més petits que podem trobar aquí i el del centre seria un dels més grans que trobaríem aquí a Catalunya. Però poden haver-hi de fins a 2 metres d'envergadura que els podien trobar al sud-est asiàtic o fins i tot un de molt, molt, molt petit que es diu ratpenat borinot. Aleshores tenim molta varietat d'espècies i de formes diferents. El fet que hi hagués tantes formes diferents ha fet que ells també s'hagin pogut adaptar a menjar de tot. De fet, trobem uns que mengen fruita, uns altres que mengen nèctar, peixos, insectes. Per tant, han pogut explotar un gran banquet, per dir-ho d'alguna forma. I a part, trobem que es refugien en molts llocs diferents, ja siguin troncs, fulles, coves. Per exemple, hi ha uns que, sobretot a les selves tropicals, que el que fan és que busquen fulles molt grans, les mosseguen i fan com unes tendes. I els ratpenats es posen allà. Quan la fulla al final perd la seva turgència, se'n van a una altra fulla, la mosseguen una miqueta i tornen a fer la seva tenda. Aleshores, també han adaptat a explotar aquesta gran quantitat de recursos per trobar refugi. I tenen dues característiques molt importants, o almenys a mi que em sorprenen molt. Una és que utilitzen una estratègia reproductiva conservadora. Què vol dir això? És a dir, els ratpenats, si el comparem amb el seu tamany, acostumen almenys a ser els d'aquí molt petitonets. Ens recorden a un ratolí, ja pel seu tamany o pel pes. Però, en canvi, a diferència d'aquests, acostumen a tenir una o dues cries. De fet, tenen una o dues cries i les cuiden moltíssim perquè aquestes puguin arribar a passar l'hivern i arribar a l'edat adulta. La diferència dels ratolins és que ells tenen moltes cries i la major part no arriben a l'edat adulta. I l'altre fet que destaca dels ratpenats és la seva gran longevitat. És a dir, poden arribar a viure fins a més de 40 anys, que comparats amb els altres animals només ho trobem amb animals que són molt grans, tipus elefants, que poden viure fins a 70 anys. O els humans, en aquest cas, que podem arribar a ser centenaris. Doncs el ratpenat, un animal que pesa grams, pot arribar a viure fins a més de 40 anys. Per tant, té unes característiques molt sorprenents, capaç de volar, l'ús del radar, que tenen molt poques cries, viuen molts anys i que han explotat una gran quantitat de recursos alimentaris. Però què passaria si desapareixessin els ratpenats? De fet, crec que ens hauríem de replantejar, i és una molt bona pregunta, perquè va ser un cas semblant amb els pardals de Xina. No sé si coneixeu aquest fet, cap al voltant dels anys 50, Xina va acusar que els pardals estaven causant una pèrdua agrícola molt important perquè es menjaven el gra dels camps de cultiu i els hi destrossava el que eren la seva principal font d'aliment. Aleshores van dur a terme una campanya per eliminar-los a tots. El que feien eren, en canons, intentaven que no descansessin mai, que tot el dia estaven volant,
i al final els pardals van començar a desaparèixer. Què va passar? La qüestió és que aquests pardals eren uns depredadors dels insectes. Al desaparèixer els pardals, va arribar una plaga de llagostes enorme que va provocar una pèrdua enorme de les produccions agrícoles que tenia Xina i això va acabar amb un període de fam enorme. Això què vol dir? Que si nosaltres eliminem aquests animals que ens estan donant una funció no tan important com era el cas dels pardals en controlar aquestes petites llagostes que s'alimentaven de les plantes de l'agricultura, va provocar un problema encara més greu. Per tant, realment, no hem de derrotar la natura, sinó que hem de viure amb ells. I els rapenats, en aquest sentit, juguen un paper molt important i molt clau i crec que hem de pensar ben bé si realment podríem viure sense ells o no. Us he comentat que existeixen moltes espècies al món i aquí a Catalunya també en trobem bastantes. De fet, en tenim unes 30. Aquí us he posat un exemple i que tenim moltes formes. De fet, aquí, a mà dreta, us torno a dir, el rapenat, un dels més grans que tenim, que és el cua llarg, per aquesta cua que li sobresurt, o, per exemple, els orelluts, que tenen aquestes orelles tan grans. Aquestes formes no només són amb les seves cares o amb la seva grandària, sinó que també es troben amb les seves ales. Trobem uns rapenats que tenen unes ales molt curtes, però en canvi que són molt amples. I això els permet maniobrar en llocs molt boscosos, molt densos, amb molts obstacles. I en canvi d'altres, com aquest d'aquí, que té unes ales molt llargues però en canvi molt estretes. Òbviament no té tanta maniobrabilitat, però té un vol molt ràpid. Això fa que aquest rapenat estigui més adaptat a volar en espais molt oberts i sense obstacles. Totes aquestes formes han fet que aquests animals hagin ocupat hàbitats diferents. I on trobem aquests rapenats? Doncs mireu, per exemple, en coves. Els rapenats cavernícoles són animals que es reprodueixen estrictament en coves. I, per exemple, parlarem del rapenat de ferradura, que curiosament el vam trobar al Delta de l'Ebre. Hi havia una colònia de cria al Delta de l'Ebre i no criava en una cova, sinó que ho feia en edificis. Aquest animal també poden adaptar-se a criar o a viure en golfes o edificis abandonats. A l'hivern, com us ha comentat el Carles, jo estic fent el doctorat a les llacunes del Delta de l'Ebre i encara estic intentant saber què coi està passant a l'hivern amb els rapenats del Delta. I vaig trobar, curiosament, que a la llacuna de les Olles aquest rapenat a l'hivern estava voltant per allà. Vull dir que el vam poder detectar, a part que s'ha capturat en diferents llocs del Delta de l'Ebre. I un altre rapenat cavernícola, que és el que tenim aquí, és el miotis o el rapenat rater gros, que també el vam trobar tant a l'estiu com a l'hivern. I justament aquest fa qüestió de, si no m'equivoco, 4 o 5 anys, si no ja ho corregien els meus companys, que el vam trobar amb caixes niu. El vam col·locar en unes caixes niu i aquesta espècie es va col·locar, tot i que en principi és una espècie cavernícola. I també hem trobat rapenats que viuen estrictament en boscos, que són els rapenats forestals, i que els agrada molt viure en boscos densos i molt madurs, amb arbres molt morts, i que presenten molts forats o moltes branques mortes. En aquest cas, al Delta, ens va agradar trobar el que és el rapenat de bosc, que és la barbastela, i la vam detectar en una caseta que hi ha aquí baix durant l'hivern. De moment no l'hem capturat durant l'estiu, però aquesta cita ja ens permet dir que s'ha trobat en el Delta i que segurament deu utilitzar les seves llacunes per alimentar-se o beure aigua durant l'hivern. I unes altres espècies que trobem són les espècies fissurícoles, són aquestes que viuen en les fissures o esquerdes, per exemple, alguna fissura d'algun edifici, entre les teules, que són bàsicament els més comuns i els més abundants que trobem aquí al Delta de l'Ebre. Em veig obligada a parlar d'aquesta espècie, la Pipistela nana, que és l'espècie per excel·lència del Delta de l'Ebre. Ja veieu el mapa.
Tenim unes poblacions residents durant tot l'any a l'illa de Buda i l'hem trobat tant a l'estiu com a l'hivern. O sigui, està present sempre i que més endavant els meus companys us parlaran d'ella. És un ratpenat molt petit, pesa entre al voltant de 2 o 4 grams, depèn de si és hivern o estiu, però amb les ales obertes fa aproximadament uns 20 centímetres. Però ja veieu que es troba en gran part al Delta de l'Ebre i principalment perquè viu en zones litorals i humides. Per tant, el delta compleix les seves condicions. I després, aquesta també em veia obligada a parlar, és de la pipistela dels natucis. És un ratpenat migrador que s'ha vist que fa més de 2.000 quilòmetres durant l'època d'aparellament i de cria, o sigui, primavera i tardor. I hem trobat una població d'aparellament al que és a l'illa de Buda. I també hi ha una població resident de mascles i a l'hivern arriben les femelles, s'aparellen i a l'estiu marxen per tenir les cries. I a l'hivern també s'ha detectat a diferents zones del delta. Però com hem sabut que aquestes espècies estan aquí? Doncs fem servir 3 metodologies. Si us heu passejat pel delta, òbviament heu trobat totes que està ple de caixes de refugi, que són aquestes. I la metodologia d'estudi és molt fàcil, és col·locar una caixa i comptar els ratpenats que tenim a l'interior. D'acord? L'obrim i en aquest cas veiem que hi ha 18 ratpenats. Una altra metodologia, que és la que jo he fet servir durant tot l'hivern, que és mitjançant uns detectors acústics, són uns aparells que van associats a un micròfon i el que fa aquest micròfon és detectar tots els crits, tots aquests ultrasons que fan els ratpenats en els diferents hàbitats que mostregem. Doncs gràcies a aquests micròfons vam poder trobar el ratpenat de ferradura a la llacuna de les Olles. I finalment, per diferenciar aquestes espècies que són germanes, que és molt més difícil diferenciar-les amb aquests aparells d'ultrasons, fem servir el que són el sistema de captures o xarxes de boira. Si us heu fixat alguna vegada amb l'anellament d'ocells, són unes xarxes molt fines, que en aquest cas aquí al delta es col·loquen sobre les superfícies de les aigües. Per què? Perquè els ratpenats baixen a beure aigua i com que van molt pendents de l'aigua, moltes vegades no se'n donen compte i cauen en aquestes xarxes. O si no, sobre la vegetació o passos estrets que nosaltres sabem que els ratpenats utilitzaran. Aleshores cauen a dins, els agafem i podem saber si són mascles o femelles. Doncs bé, fins aquí la meva part. A veure... Ja està. Molt bé, Maria. I us deixo amb els meus companys. Merci, Carles. Moltes gràcies. Bé, us recordo tots que podeu deixar preguntes al xat, si voleu de cada temàtica o al final afegir-ne els que calguin. Dono pas al Xavier Puig i Montserrat, que com us he dit, ell treballa a Galantus i també al Museu de Ciències Naturals de Granollers i us he de dir que és especialista, de fet és actualment un dels referents a Europa amb ratpenats i el seu paper que poden tenir en control de plagues. Xavier, doncs tu mateix. Molt bé, moltes gràcies, Carles. Comparteixo la pantalla un segon. Es veu la presentació ara? Sí, molt bé, Xavier. Sí? Perfecte. Molt bé. Doncs... Deixa'm anar a la meva part. Faig així. Ok. Doncs anem a parlar una mica del paper que fan els ratpenats en el control de plagues, d'altres serveis que ens fan també. Parlem de serveis, diguéssim, com si fossin una empresa, que presten serveis. En realitat, la natura ens presta molts i molts de serveis i, de fet, són part intrínseca de la natura i sense la natura no podríem sobreviure. El que passa que sembla que en aquests temps moderns potser ens hem acostumat a la idea de que sí, que som una cosa com separada de la natura i podem viure sense ella i inclús podem fer coses millor que la natura. Aleshores, els ratpenats són un cas que ens ensenya una mica que no podem fer les coses millor que la natura, que la natura porta molts i molts milions d'anys evolucionant i perfeccionant-se i que nosaltres només som un producte més d'aquesta natura i, per tant, anirem més bé en el futur que ens espera
si ens alineem una mica amb com funciona ja la natura. I els rapenats són un bon exemple en aquest cas i un bon exemple relacionat amb com nosaltres, les persones, els humans, gestionem la nostra consecució d'aliment, bàsicament a través de l'agricultura. Aquí és on entren en joc els ratpenats. Aleshores, aquesta és una història que darrerament, els últims anys, se'n sent a parlar molt i cada cop, per sort, està en coneixement i en boca de més gent que els ratpenats i tants altres animals ens poden prestar aquesta mena de serveis de control de plagues, de regulació de les plagues, etc. Però no és una història nova. M'agrada molt posar sempre aquesta cita de Plini el Vell, que de fet la primera història natural que es coneix és d'ell, i primera o la segona, no recordo ara, no soc expert en història antiga ni molt menys. En tot cas, ell fa 2.000 anys ja va escriure una història natural en la qual, quan parlava dels ratpenats, deia literalment això que es posen aquí. Literalment no ho sé perquè ho he vist traduït de diverses maneres i la traducció d'una cosa o una altra varia una mica, però el missatge és aquest, que diu que és d'agrair que els ratpenats, referint-se als ratpenats, que mengin mosquits. Vull dir, en aquell temps, fa 2.000 anys la gent ja era conscient que juguen un paper en el medi, aquests animals, i que és un paper que ens va a favor nostre. En aquest cas parlava molt concretament dels mosquits perquè és una plaga que afecta directament als humans. I en aquell temps a Europa els mosquits no només molestaven per el que picaven, sinó perquè portaven malalties. Hi havia malària aquí a Europa, perquè la vam extingir i la vam erradicar fa molts anys. Aleshores era un problema més seriós del que és ara, actualment. Però en aquell moment ja hi havia consciència d'aquest servei que poden fer els ratpenats. I no només aquí, hi ha antecedents, no només aquí, no només amb els ratpenats. Antecedents que ens demostren que l'home és conscient que la natura l'ajuda i que hi ha certs elements de la natura que l'ajuden moltíssim en les tasques agrícoles i en evitar, diguéssim, excessives pèrdues. Doncs n'hi ha molts. I us en poso uns quants, ara no cal entrar en detall tampoc. Són uns exemples només, però perquè veieu on ens remuntem. Aquests casos de lluita biològica que us posen aquí són casos ja en què l'home deliberadament agafa poblacions d'algun animal i la introdueix en un lloc on no hi són, on hi posa més, o hi posa artificialment més, els porta, diguéssim, al lloc perquè facin una funció determinada. I a mi em fa gràcia, per exemple, això, que al segle III, a la Xina, doncs ja es va fer això amb una formiga. Ja se'n va donar compte que hi havia una formiga, en concret, que li encantava menjar pugó, i aquesta cotxinilla que era un problema dels cítrics, molt important, i que encara ho és avui en dia. I ja van fer moviments de poblacions d'aquestes formigues per controlar aquestes cotxinilles, per millorar, per tant, la seva producció de cítrics. I després han vingut molts altres casos al llarg de la història. No cal extendre'ns aquí, però vaja, perquè entenguem més que res que no és una idea nova, que no és una qüestió de la modernitat, això que comencem a pensar en la lluita biològica, en el control biològic. És una cosa que ha passat des de sempre. Aquests moviments, per això, d'espècies d'un lloc a l'altre, entranyen inevitablement certs riscos, perquè la nostra comprensió, diguéssim, dels processos ecològics i de la complexitat de com funciona tot en el món, diguéssim, és limitada. I això ho veiem en moltíssimes coses, no? Vull dir, cada cop que surt una tecnologia nova que ens aporta una sèrie de confort, doncs, per una altra banda, surten problemes que ocasionen al medi aquesta nova tecnologia. Aleshores, en aquest cas, i parlo, per exemple, del canvi climàtic, de problemes de la contaminació que tenim degut als usos industrials, etc. I sempre surten danys col·laterals en les tecnologies que anem millorant o que anem desenvolupant els homes per al nostre confort i per la nostra comoditat i pel nostre benestar. I això no és excepció. O sigui, el control de plagues, quan s'ha fet aquest control biològic de plagues introduint espècies que no hi eren, espècies foranes, espècies al·lòctones en algun lloc nou perquè exerceixin aquest paper, doncs sovint s'han generat problemes. Alguns més coneguts i altres menys coneguts. El cas de la gambústia, per exemple, jo crec que és aquest peixet que està aquí baix, jo crec que és conegut de tothom. En anglès, en diuen el mosquito fish de la gambústia, perquè va ser introduïda pràcticament tot el món justament per la seva voracitat i perquè consumeix larves de mosquit. És un peixet molt petit, les larves de mosquit, que surten a baix a la dreta, són també molt petitetes. Ell menja quantitats industrials, aleshores un animal que s'ha anat estenent, l'hem anat portant a tot el món per fer aquest control de mosquits. I en aquest sentit, sí, ha sigut una espècie eficient, el que passa que la seva voracitat no s'atura només amb els mosquits. Aleshores,
un tessàficat cambuci han desaparegut moltíssimes altres espècies d'animals locals que feien un paper en l'ecosistema, també. Aleshores, per eliminar una espècie en concret que ens molesta, desestructurem tot un ecosistema i això té unes conseqüències moltes vegades impredibles i moltes vegades catastròfiques. I això és el que ha passat en aquest cas. En el cas d'aquesta marieta que us poso aquí, que és una marieta invasora, que l'hem importat als humans i que resulta que s'ha convertit en invasora i que ens està esquilmant, està fent que estiguin pràcticament desapareguent les marietes locals que tenim aquí. És una marieta asiàtica, que n'hi ha moltíssimes, és molt bonica realment, però està deixant-nos, ens està empobrint les comunitats d'insectes que tenim aquí. Fa la seva funció d'eliminar pugons, però a costa de sacrificis en els ecosistemes d'aquí, de conseqüències molt difícils de predir. Aquest és el tema. A la que fem servir animals de fora, les conseqüències són molt difícils de predir. Sense entrar molt a fons en el tema, no vull avorrir-vos ara tampoc amb detalls molt tècnics, però un tema molt a favor i molt a tenir en compte de la lluita biològica, malgrat aquestes precaucions o aquests problemes, diguéssim, que poden generar, que us acabo d'explicar, és que la lluita biològica realment és la forma més segura de combatre les plagues i de combatre els problemes que tenim a l'agricultura si estem disposats a sacrificar, diguéssim, alguns dels nostres objectius. Potser no aconseguirem produccions tan altes, potser es marmarà una part una mica més alta de la collita, no molt. Fins fa 50 anys que no es van inventar els pesticides, o 60, actualment el món seguia vivint sense pesticides i no hi havia problema per tenir menjar per tothom. I actualment produïm menjar per al doble de la gent que som en el planeta, passa que més de la meitat el llencem. Aleshores, el tema no és que si no fem servir químics ens morirem tots perquè no hi haurà prou menjar, no va per aquí la cosa. Un tema molt important amb la lluita biològica comparat amb la química, a part dels costos extraordinaris que té la lluita química, els costos de desenvolupament, és que és com el desenvolupament, això que estem veient aquests dies, desenvolupar una vacuna, que aquesta vegada, degut al tipus d'emergència que estem vivint, s'ha fet en un temps rècord i invertint-hi en molts llocs diferents del planeta. Quan es fa lluita biològica, el desplegament d'un nou producte comporta molts anys, molts milions d'inversió, molts anys de proves, i el problema que tenen aquestes lluites químiques que requereixen tanta inversió és que tenen un risc altíssim o quasi inevitable, que és el que us he remarcat aquí en la presentació, de resistència. Què vol dir això? Vol dir que tard o d'hora, i això s'està veient en pràcticament tots els productes que estem fent servir els humans per combatre plagues, tard o d'hora les espècies plaga que volem eliminar, justament perquè són plagues i, per tant, són espècies amb molta capacitat reproductora, són resistents, adaptables, etc., acaben generant resistència. Vol dir que acaben no afectant-los el producte químic que hem desenvolupat per combatre'ls. Aleshores, aquest risc què vol dir? Doncs que constantment s'han d'anar desenvolupant nous productes químics per combatre les parts resistents de les plagues, les poblacions resistents que van sorgint, i cada cop que tirem un producte nou químic en el medi, les conseqüències són impredibles. No sabem exactament com afecta tot l'ecosistema i com ens afecta a nosaltres a nivell de salut humana. Aquest risc de resistència, quan fem servir lluita biològica, simplement no existeix. No existeix. És realment, aquí posa nul o pequeño, és nul per un motiu ben senzill, perquè estem simplement jugant amb l'evolució mateixa. Si la plaga que és depredada per un depredador concret evoluciona una mica per esquivar aquest depredador, el depredador evoluciona al seu torn per ser més eficient per poder capturar aquesta plaga. I així va fent. I és una carrera armamentista entre depredadors i preses, que és la pròpia evolució, és com funciona, que impedeix, diguéssim, que la plaga es pugui desempallegar mai del depredador. I aquest avantatge no és menor. A banda que, lògicament, si fem servir lluita biològica d'aquest estil, no hi ha conseqüències químiques, no hi ha conseqüències de contaminació, ni de salut humana, etc. Aleshores, realment, són molts els arguments a favor de fer servir aquests sistemes orgànics per combatre els problemes orgànics que tenim a l'agricultura. Aleshores, per què els ratpenats són un element important, més que un element important, per què són un element que tenen aquesta capacitat de controlar? Per què tenen aquest potencial de controlar plagues?
Doncs per diversos motius. Un primer motiu, és una mica com ha explicat la Maria abans, és que tenen una dieta insectívora molt variada. Hi ha espècies diverses de ratpenats i les diverses espècies tenen mides diferents, com abans ha mencionat la Maria, espècies molt petitetes, espècies de mida molt més gran. Aleshores, cada espècie és capaç i s'ha especialitzat a capturar uns certs tipus i certes mides d'insectes. El que fa que, en general, diguéssim, qualsevol insecte que es mogui mínimament per la nit i fins i tot insectes que no es mouen a la nit, insectes que estan tranquil·lament a terra o sobre la superfície dels arbres, són susceptibles de ser caçats per ratpenats. I no només insectes, també aranyes, com aquí que veieu aquí baix a la dreta. Aleshores, poden depredar sobre pràcticament qualsevol tipus de plaga que sigui mínimament grossa, sobre pugons o sobre fongs, lògicament no, però sobre qualsevol altre animalet una mica més gran, doncs sí. I aquest és un primer punt molt important. L'altre punt molt important a favor dels ratpenats com a controladors de plagues a l'agricultura, o plagues que són molestes pels humans, com els mosquits, és que els ratpenats són molt actius i especialment actius durant els mesos de més calor, que és sempre, invariablement, quan hi ha més plagues. I no és casualitat. Estan més actius justament perquè hi ha més menjar i les plagues són una part del seu menjar. Aleshores, els ratpenats han evolucionat al llarg de la història, fa uns 70 milions d'anys que estan aquí a la Terra, i al llarg de tots aquests milions d'anys han evolucionat per consumir justament insectes, invertebrats i una part d'aquests són plagues. Aleshores, és normal que estan més actius quan hi ha més insectes. Un altre punt a favor seu és que, com que volen, tenen unes necessitats d'aliment, de menjar més altes, bastant més altes, que altres mamífers de la seva mida. I això implica que cada nit, quan surten a volar a l'estiu, i especialment si són femelles que són reproductores i han de fer llet per les seves cries, etc., necessiten molt de menjar. Molt de menjar vol dir que arriben a menjar la meitat del seu pes amb aliment. Imagineu-vos, doncs, una persona mitjana de 60-70 quilos, com que mengessin 35 quilos cada dia de menjar, no? És una bestiesa inconcebible a escala humana, però els ratpenats ho fan, i ho fan cada nit durant tota la temporada de bonança, des de primavera fins a la tardor. I això implica, doncs, un consum d'insectes enorme, enorme. Clar que són molt petits, abans de mencionar la Maria que les pipistrelles nanes, per exemple, que són les més comunes aquí al Delta de l'Ebre, pesen entre 2 i 4 grams, però és que penseu que per aconseguir entre 1 i 2 grams, que seria la meitat del pes, només amb les parts toves d'insectes petits com un mosquit o com el barrinador de l'arròs, que és aquesta plaga que teniu aquí present en els arrossars del Delta, n'has de menjar moltíssims. Aleshores, l'efecte que tenen sobre les poblacions és molt alt. L'altre punt a favor seu és que estan molt diversificats, això que m'heu mencionat abans la Maria. Tenim 30 espècies a Catalunya, per tant, els tenim a tots els ambients diferents, des de l'alta muntanya fins a ran de mar. I, per tant, a qualsevol d'aquests ambients tenen capacitat d'incidir sobre les poblacions d'invertebrats. Estan presents, com deia, tots els medis i després, simplement a nivell anecdòtic, però també perquè ho sapigueu, aquí totes les espècies són insectívores. Per tant, totes les funcions ecològiques que fan els ratpenats aquí en els nostres ecosistemes, aquí i a tota Europa, i en general a totes les zones més o menys temperades del planeta, és així. La funció que fan bàsicament és d'insectívors, per tant, depreden sobre insectes, però en altres llocs del món en trobem animals que o sigui, ratpenats que s'alimenten de pol·len, ratpenats que s'alimenten de llavors i que les dispersen amb els seus moviments, ratpenats que s'alimenten de tota mena d'altres animals. Per tant, les funcions que fan són molt més variades. Sobretot quan anem als tròpics, la diversitat d'espècies i la diversitat de funcions ecològiques és molt i molt gran. Aquí, jo no sé si es veu, sí es veu aquesta animació, només per il·lustrar-vos, diguéssim, la magnitud del que poden arribar a fer els ratpenats. Aquí teniu aquesta animació que anirà passant, va passant en bucle. Us explico una mica què és el que es veuen aquí. Això és un radar meteorològic del sud de Texas. L'escala d'aquest mapa, quan s'acaba el bucle aquí de la presentació, més o menys, de banda a banda fa uns 300 quilòmetres de llarg. Imagineu-vos que esteu veient més o menys un mapa del temps, com el mapa del temps que veiem quan ens ensenyen el temps a Catalunya. Això és l'escala d'aquesta imatge que veieu aquí. Doncs bé, aquests núvols que apareixen aquí, que es formen aquí, que podrien semblar els núvols que ens ensenya el senyor del temps quan ens fa els seus pronòstics, doncs són núvols de ratpenats. Són núvols de ratpenats en una zona al sud dels Estats Units en què surten més o menys uns 40 milions de ratpenats de diferents refugis
I són tants i tants i tants els ratpenats que hi ha volant a l'aire que els arriben a veure des dels radars meteorològics. Aleshores, això, en una nit normal, doncs el que passa és això. Hi ha uns quants punts des d'on surten ratpenats que acaben literalment cobrint una part molt important. Aquí veieu, per exemple, aquesta taca que es va formant aquí. No sé si el ratolí es veu. Això ho pot confirmar algú, Carles? Sí que es veu el ratolí, Xavi. Doncs en aquesta zona d'aquí, veieu, doncs es comença a formar aquest núvol enorme i tota aquesta titillonga d'aquí és un núvol de ratpenats que fa més de 100 quilòmetres de llarg, que se'n van molt amunt amb alçada a depredar insectes. Aleshores, en aquesta zona depreden tones i tones, depreden més o menys unes 500 tones d'insectes cada nit. Això és una cosa que havia passat desapercebuda fins fa relativament pocs anys. Fins fa 15 anys, doncs, pràcticament no sabia res d'això, de tot aquest fenomen i d'aquest procés. I no vol dir que no passés, seguia passant. Però simplement ens dona una mica la idea de la magnitud del que passaria, i això va lligat amb el que explicava la Maria al principi, amb el cas de la Xina, quan es va fer la gran, com en deien, les quatre plagues, el gran extermini de les 4 plagues, una d'elles era, i en altres que hi havia els pardals pel mig, doncs una mica la magnitud, això es lliga una mica amb allò en el sentit que el desconeixement de la funció que fan les espècies en el medi, allà va tenir unes conseqüències catastròfiques. Es diu allà que van morir entre 20 i 40 milions de persones de fam degut a aquella intervenció d'eliminar els pardals. Aquí és impossible saber què passaria si traguessin, per exemple, aquests ratpenats del medi, però les conseqüències serien catastròfiques, seguríssim. Seguríssim, perquè imagineu-vos que tenim uns animals només en aquest sector petit, gran com Catalunya, que estan menjant unes 500 tones d'insectes cada nit. Si no hi fossin, no es pot saber les conseqüències que tindrien, però segur que són devastadores. El que sí que s'ha calculat és el que s'haurien de gastar en pesticides si no hi fossin. Aleshores, aquest càlcul el van fer en el seu moment per tot els Estats Units, quan es van donar compte que estava passant això i que era molt important, que tenia una magnitud i una escala enorme. Aleshores, una gent va haver de fer uns càlculs de què s'haurien de gastar en pesticides si no hi haguessin aquests ratpenats per poder tenir més o menys el mateix volum d'insectes molestos o d'insectes plaga morts cada any. I el resultat feia posar la pell de gallina perquè sortien més o menys uns 20.000 milions de dòlars cada any en pesticides per poder fer aquesta funció. O sigui, la funció que estan fent aquests animals de forma natural, sense causar cap dany en el medi, sense generar cap residu, sense deixar cap producte, diguéssim, que pugui comprometre el benestar de les generacions futures, equivaldria a 20.000 milions, ho repeteixo altra vegada, de dòlars a l'any en pesticides. Imagineu-vos, si haguessin de tirar aquests milions de pesticides, seria una catàstrofe absoluta. O sigui, els danys en el medi serien irreparables amb tota seguretat. Per tant, la funció, diguéssim, que quedi fora de tot dubte, és molt important, la funció que fan els ratpenats, imprescindible. Com la major part d'espècies que estan en el medi, però en aquest cas, com és un depredador molt actiu, pel que hem explicat, doncs especialment important. Anem a parlar ara del cas d'aquí del Delta, que és un cas que ens agrada molt, ens l'estimem molt perquè tots els que estem avui aquí parlant, diguéssim, estem molt i molt vinculats, l'hem viscut i hem treballat de molt a prop i ha tingut un resultat molt i molt bonic. I segurament tots els que sigueu d'aquí del Delta, els que estigueu escoltant, doncs ho coneixereu d'una manera o d'una altra. Sabeu que en el Delta hi ha una consciència que els ratpenats fan un servei a l'agricultura que no ho trobem enlloc més de Catalunya. Tractes amb agricultors orgànics, molts ja en són conscients, però aquí hi ha un coneixement popular i per part de tots els agricultors, siguin orgànics o convencionals, que els ratpenats fan un servei que no ho trobes enlloc més. I això és perquè en el seu moment va quedar molt clar, es va fer molt evident que on hi havia bones poblacions de ratpenats, la papallona de l'arròs baixava les seves poblacions. I aquí en aquesta diapositiva està potser una mica massa plena de coses. En tot cas, em centraré només en aquests petits dos gràfics d'aquí. En el seu moment, des del parc es van col·locar moltíssimes caixes en l'illa de Buda. L'illa de Buda és una petita illa, pels que no conegueu, que queda a l'esquerra de la desembocadura de l'Ebre. I es van col·locar moltes caixes, es van anar ocupant per ratpenats, no hi havia cap mena d'objectiu, diguéssim, de combatre plagues amb allò, sinó que era una acció de conservació. Al cap d'uns anys, aquelles caixes hi havia 3.000 o 3.500 ratpenats ocupant-les amb un espai relativament petit. I el que va passar és que la plaga principal de l'arròs que hi havia en aquell moment, que era el barrinador de l'arròs, va baixar uns nivells molt i molt baixos a l'illa de Buda, fins al punt que no calia tractar-la, aquella espècie.
Aleshores vam lligar caps, ho vam estar investigant i ens vam donar compte que realment és que els rapenats l'estaven consumint moltíssim i estaven aconseguint fer baixar aquests nivells. Aleshores, aquí en el cas del Delta ens ha donat a nosaltres un filó d'estudi i una presa de consciència sobre la importància dels rapenats d'aquí a casa nostra que no teníem abans i que realment ens és molt estimulant. És una línia de recerca que nosaltres ara l'estem seguint moltíssim, tenim molts projectes diferents, treballant en aquesta línia per veure com podem, en quina mesura els rapenats ens ajuden a controlar plagues en altres medis, en altres contextes agrícoles, en altres tipus de produccions i què podem fer nosaltres per millorar les poblacions de rapenats. D'això us en parlarà molt més en Xavi Porres a la presentació final quan parlem de caixa refugi, que ha sigut l'estratègia bàsica aquí en el Delta de l'Ebre, instal·lar caixa refugi. Jo, per resumir-vos una mica tota aquesta historieta, m'agradaria compartir amb vosaltres aquest vídeo. Aviam, es veu el vídeo ara? És que no sé si he compartit de la pantalla. Es veu un vídeo negre ara, Carles? Ara està en negre, sí, està en negre, Xavi. Doncs m'agradaria compartir-vos aquest vídeo que vam fer arrel justament del que vam acabar anomenant el projecte Ecobats, que és aquest projecte que promovem des del museu, en el qual el que fem és engrescar productors, engrescar agricultors que fomentin que hi hagi rapenats en els seus cultius i nosaltres aprofitem quan tenen rapenats per fer recerca sobre l'impacte que tenen sobre les seves plagues. És una mica un resumet del que us he explicat ara, que el teniu penjat en el web, si us està interessat podem compartir els enllaços, i que pretén això, conscienciar una mica sobre el rol que tenen els rapenats en els nostres ecosistemes. Se sent la música? Ratpenats i cultius. Què tenen a veure? Sí, Xavi. A l'any 2000, els gestors del Parc Natural del Delta de l'Ebre van col·locar 70 caixes neu per ratpenats als arrossars d'un indret anomenat l'Illa de Buda. El 2001 ja hi havia 200 ratpenats ocupant les caixes i el 2006 3.500. Mentrestant, el barrinador de l'arròs, una important plaga, va anar baixant fins a fer innecessaris bona part dels tractaments amb pesticides que en aquell temps es feien amb avioneta. Els agricultors van suposar que els ratpenats tenien a veure amb la disminució de la plaga i després d'uns anys d'investigacions dutes a terme pels promotors d'Ecobats i els agricultors, vam estimar el servei que els ratpenats presten als cultius i vam publicar els resultats. Amb uns 40 ratpenats per hectàrea, no calen pesticides per controlar el barrinador de l'arròs. I no és un cas aïllat. El 2014 apareix una publicació molt reveladora. Només a Tailàndia, els ratpenats garanteixen aliment a 26.000 persones cada any per les pèrdues de collites que eviten. El 2011, la prestigiosa revista Science posa de relleu la importància econòmica dels ratpenats a gran escala. Si desapareguessin dels Estats Units, costaria uns 23.000 milions de dòlars cada any mantenir a ratlla les plagues. Preservar la biodiversitat en els cultius és una solució sostenible enfront als greus problemes ambientals globals. Comencem a comprendre com podem beneficiar-nos dels ratpenats, però ens queda molt per saber. Des d'Ecobats apostem per la integració de la biodiversitat com control natural de les plagues, promovent recerques i experiències exportables. Col·locant refugis als teus conreus i sumant-te al nostre projecte, ens ajudaràs a conèixer el paper dels ratpenats als teus cultius. T'hi afegeixes? Doncs em feia gràcia compartir-vos amb vosaltres aquest vídeo perquè és una breu presentació, un breu resum, també per si algú li agrada el tema i vol compartir-ho perquè ens ajuda molt a sensibilitzar i molt sovint també animar productors amb certa sensibilitat o ja sigui ecològic o no ecològic, a fomentar els rapenats en els seus cultius. I aquí una mica us resumeixo com funciona aquest projecte, aquests assajos que fem, que ja no només els fem aquí, ara mateix n'hi ha molts en marxa, col·laborem amb gent que està fent projectes també en altres indrets, l'Adrià, que us parlarà després, ell està promovent també estudis d'aquest estil a Madagascar, col·laborant amb altra gent, amb altres recerques internacionals per Amèrica, altres indrets de l'Àfrica. Aleshores, és un tema molt important i molt interessant per nosaltres. I una mica el que fem és, bàsicament, comparem les zones, o sigui, intentem fomentar, veieu aquí, fiquem en aquest cas un arrossar i posem refugi pel rapenat, posem caixa refugi i quan hi ha colonització de rapenats el que fem és comparar què tal els nivells de plagues en uns llocs i en els altres.
A més, normalment ho fem en llocs on hi ha un cert control, hi ha alguna entitat, alguna agència, alguna ADB o alguna associació que es dediqui a controlar o a seguir una mica les plagues. Agafem aquestes dades que ens faciliten els agricultors o les associacions de defensa vegetal sobre els nivells de plaga, com evolucionen, fem seguiment de les caixes i, molt important, el que fem és agafem femtes, agafem les caques d'aquests ratpenats que trobem a sota de les caixes niu en els moments en què hi ha plaga i fem anàlisis genètics d'aquestes femtes, d'aquestes caques, i el que podem saber amb aquests anàlisis genètics és què han menjat els ratpenats exactament, o sigui, quin és el llistat d'espècies que han consumit. I això sempre és molt i molt estimulant perquè surten moltíssimes espècies i gairebé sempre les espècies plaga d'interès també surten a la seva dieta. Aleshores, amb totes aquestes dades diferents anem lligant caps i anem quantificant i anem demostrant en quina mesura i en quins casos els ratpenats ens ajuden a controlar plagues, ja no només en els arrossars del delta, sinó en molts altres cultius. I finalment, abans de donar pas ja a la xerrada de l'Adrià, animar-vos, encara que no sigueu agricultors, i després en Javi Porras jo crec que us farà venir ganes de posar caixes niu a tots, i l'Adrià també us animarà a fer-ho, però animar-vos també aquí a que podeu posar caixes vosaltres a l'entorn de casa vostra, tant si és un entorn urbà com si és un entorn més rural, per fomentar poblacions de ratpenats i si no teniu cultius, com a mínim tindreu ratpenats a prop i com a mínim tindreu menys mosquits. Doncs ja està, fins aquí la meva presentació i ara ja deixo de compartir pantalla. Molt bé, gràcies, Xavier. Bé, insisteixo que podeu anar ficant en el xat preguntes que tingueu i ara dono pas al meu company, l'Adrià López Balcells, que abans he presentat, però insisteixo, és especialista en ratpenats, va fer el seu doctorat a l'Amazones, bàsicament es va centrar en la fragmentació de l'hàbitat de l'Amazones i ara està desenvolupant al Museu de Ciències Naturals de Granollers diferents tasques de recerca, dirigint diversos doctorants i màsters i altres estudiants i, a més, com ara us explicarà, està desenvolupant des d'aquest any passat tota una xarxa de seguiment en voluntariat de ciència ciutadana al voltant dels ratpenats. Doncs, Adrià, quan vulguis, sisplau, gràcies. Perfecte, gràcies, Carles. Vaig a compartir la pantalla. Perfecte. Es veu bé? Jo no ho veig. No encara. Espera. Ja vaig. Ara, Adrià, ara. Ara sí, Vale, perfecte. D'acord. Molt bé, doncs res, moltes gràcies, Carles, per la introducció i gràcies, Xavi i Maria, també per l'excel·lent presentació que heu fet prèviament. Com veureu, el que ha fet la Maria és fer una presentació molt global de les espècies de ratpenats que hi ha per Catalunya, una mica un coneixement general d'aquests animals, i el Xavi ha fet una presentació molt més direccionada en el que fa al control de plagues, que són uns estudis amb unes dades increïbles. Suposo que molts de vosaltres no estàveu acostumats a aquests nombres tan impressionants que ha anat mencionant al llarg dels últims 20 minuts. I això a mi em porta a pensar i a presentar-vos també on està aquest enllaç entre el que és la recerca i el que és la divulgació i el coneixement general de ratpenats, la part científica. I, per tant, el que faré ara en els propers 15 minuts, serà intentar explicar-vos un exemple de com la ciència i el que podem fer nosaltres en el nostre dia a dia es poden interrelacionar. I aquests nombres que ha presentat el Xavi, aquests estudis de dieta, aquest efecte que tenen els ratpenats en el nostre propi benestar i una mica en l'estabilitat i la conservació de la natura i dels ecosistemes, d'on surt tot això? D'on surt? I no només d'on surt, sinó quin granet de sorra podem aportar nosaltres des de casa nostra i cada un de vosaltres. Llavors, començant una mica des del punt de vista científic, a mi m'agrada sempre ressaltar aquesta idea que tot científic al final busca respondre a dues preguntes molt ancestrals, molt úniques i molt importants, que són on estan els ratpenats? On estan els ratpenats? I què fan? On estan i què fan? Són dues preguntes capitals que qualsevol tipus d'estudi té a les seves arrels. Qualsevol cosa que es vulgui estudiar, tard o d'hora està relacionat amb aquestes dues preguntes. On estan i què fan? On estan, per exemple, a Catalunya, implica saber
Doncs no només que tenim 30 espècies i que estan a tot arreu, sinó quan estan a tot arreu i com es mouen i on cacen i on es reprodueixen. Tots aquests detalls són imprescindibles si el que volem és no només entendre la natura, sinó això que comentava també el Xevi, d'alinear una mica les nostres pràctiques i intentar actuar d'una manera més responsable pel que fa al respecte a la natura i la conservació. Pel que fa al cicle dels rapenats, tots sabem que ara mateix, per exemple, que estem ja gairebé en plena estació hivernal, tendeixen a hivernar, per tant entren en un estat tòrpid, s'amaguen en refugis bastant inaccessibles i passen la resta dels mesos de l'hivern en aquest estat de letàrgia. Després, a la primavera, es desperten, desenvolupen tot el que és el fetus de les cries, pareixen i a l'estiu és la part en la qual hi ha tot el creixement dels juvenils fins a la tardor que es tornen a aparellar. Això és el cicle. Llavors, això, de cara als ratpenats, el problema que hi ha és que són uns animals molt difícils d'estudiar. Per norma general, són unes espècies que són nocturnes, costen molt de capturar, per tant, costen molt d'estudiar. Sabem que n'hi ha algunes i sabem més o menys per on hi són, però no les hem vist mai, no són com els ocells, que es poden observar de manera bastant directa, amb uns binoculars, amb uns prismàtics. Són uns animals molt inaccessibles per part nostra i és molt difícil. Llavors, com a científics, s'ha trobat una solució en aquestes dificultats i és una solució ben simple, que és la ciència ciutadana. La ciència ciutadana, hi ha llocs al món on porten molts anys duent-la a terme i ens porten dècades d'avantatge, com és, per exemple, el cas d'Anglaterra. A Anglaterra tenen projectes de ciència ciutadana específicament pels ratpenats i porten molts anys en els quals els voluntaris, col·laboradors, agrupacions de defensa del territori, etc., el que fan és estudiar els ratpenats pel seu propi interès i després acumulen totes aquestes dades en un sol lloc on especialistes del tema les poden manipular, poden estudiar-les una mica més en detall i arribar a entendre, i arribar no només a entendre, sinó arribar a estudiar i a publicar i a explicar al públic totes aquestes relacions que us estava explicant el Xavi pel que fa a la dieta. Llavors, aquest tema de ciència ciutadana és una tècnica essencial, especialment en aquesta taxa, en aquest grup d'animals tan poc conegut. Només per posar-vos un exemple, fa uns anys, fa poc, 10-15 anys, en moltes de les regions de Catalunya, quan s'anava en els documents oficials i es preguntava quines espècies de ratpenat hi ha, la resposta acostava a ser ratpenat o pipistrela, com a màxim. La diversitat de formes, la diversitat d'espècies, la seva presència en un lloc o un altre, això està completament desconegut. Són uns animals que per la seva naturalesa nocturna, esquiva i de difícil detecció no es coneixen. A Anglaterra això ho van veure fa molts anys, fa més de 20-30 anys, i ja des de fa aquest període s'han posat les piles amb el tema ciència ciutadana. I gràcies a això poden obtenir informació de gran qualitat. I no és un exemple únic. Si ara ens anem a França hi ha un programa també de ciència ciutadana que es diu Vigitxiró, en el qual milers de voluntaris recullen informacions de ratpenats i, com veieu en aquest mapa, cada puntet vermell és un punt on hi ha hagut un voluntari recollint informació sobre ratpenats i l'ha enviat al Museu d'Història Natural de París, des d'on es gestiona tot el seguiment. Això farà uns anys, farà un parell, 3 anys, vam decidir que ho havíem d'aplicar també aquí a casa nostra, perquè aquí no hi havia res de l'estil. La informació que es tenia era informació molt vàlida i de molta qualitat, que s'havia anat recollint en els últims anys a través de l'organització Galantus, a través del museu, a través del centre tecnològic, a través de diferents entitats, però no hi havia una mena de centre aglomerador de tota aquesta informació. I vam dir, ostres, fem el mateix, no? Això és un exemple només d'una de les espècies més comunes de Catalunya, que és la pipistrella de vores clares, i perquè veieu de quina utilitat són totes aquestes dades. Aquí a mà dreta veieu tot el mapa de França i gràcies a tots aquells puntets vermells dels quals es van acumulant informació a l'hivern, a l'estiu, a la tardor, el que han pogut fer els investigadors del Museu d'Història Natural de París és dibuixar aquests mapes amb la distribució molt, molt ben acurada d'on podem trobar aquesta espècie al llarg de tot l'any, a l'estiu o a la tardor. Aquests mapes d'alta definició
són importantíssims de cara a qualsevol parc natural, un gestor, fins i tot polítics, qualsevol persona que ha de fer una actuació en el paisatge, una actuació com construir una carretera, com construir parcs eòlics, com construir una nova àrea agrícola, per exemple. Qualsevol d'aquests temes torna a necessitar el que us comentava al principi d'aquesta xerrada, que és torna a necessitar les preguntes com on estan els ratpenats i què fan. I a més, són informacions molt útils perquè també ens permeten entendre a llarg termini com estan els ratpenats de casa nostra. Jo molt sovint hi ha companys de feina, amics i demés, que em pregunten, ostres, els ratpenats de Catalunya estan desapareixent o estan augmentant en nombre? I ens és difícil respondre a aquestes preguntes. És molt difícil, perquè tenint informacions, diguem, de mica en mica, petites peces d'aquí i d'allà, és molt complicat saber si una espècie augmenta, si està bé, si no. A menys que hi hagi un gran col·lapse i desapareguin, diguem, tots els individus, que seria, evidentment, una catàstrofe, tal com us ha comentat el Xavi. Si desapareguessin totes les colònies de cop, seria una catàstrofe ambiental. El problema és que ens hem d'avançar en aquest tema i hem d'entendre, hem de poder detectar quan hi ha uns ratpenats que estan desapareixent o estan baixant els seus números. I això és molt complicat. Però els francesos, per exemple, ho han aconseguit. Aquesta imatge que us estic ensenyant aquí és un dels últims informes que han publicat, crec que va ser a mitjans d'any del 2020. Com podeu veure, per exemple, el que aquí posa Ptesicus serotinus, que amb el nom comú seria el ratpenat dels graners, és una espècie relativament comú que es podria pensar que està, diguem, a tot arreu i que es troba en zones urbanes, en zones rurals. És relativament habitual. Doncs resulta que si agafes les dades des del 2006, en aquest cas, des de fa 15 anys, hi ha hagut un declini del 30% de les seves poblacions. Si no es tenen aquestes dades puntuals, és impossible arribar a detectar això i intentar corregir les coses que estiguin afectant a les espècies en concret. Per altres espècies, evidentment, això no passa. El Nyctalus leisleri, que seria el de la fletxeta groga, a mà dreta, el nòctul petit, en aquest cas el que veiem és que té variacions anuals molt importants, però la població està estable. Bones notícies. I després això ho han fet espècie per espècie, amb totes les espècies que tenen a França. Molt bé, doncs això està molt bé que ho facin els francesos i està molt bé que els anglesos ens portin dècades d'avantatge i que tinguin una xarxa de voluntariat amb més de 3.000 voluntaris i nosaltres hem decidit fer el mateix aquí a casa nostra. Per tant, nosaltres el que vam fer, ara farà, això us deia abans, un parell d'anys, va ser obrir una nova plataforma online que es diu ratpenats.org, que és un programa de seguiment basat en ciència ciutadana. Aquest seguiment ha estat inspirat en el que han fet els anglesos i els francesos durant tots aquests anys anteriors i l'hem anat adaptant per aquí i per allà per encaixar-lo bé tant amb les espècies que tenim aquí a Catalunya com per la realitat del nostre país i les nostres capacitats. Llavors, el que m'agradaria fer avui és presentar-vos aquest programa de seguiment, la plataforma online, molt per sobre perquè, evidentment, no podré entrar en tots els detalls, animar-vos a que entreu després, cotillegeu una mica, xafardegeu per aquí i per allà i explicar també una mica més d'èmfasi en el que ha tingut l'efecte que hi ha hagut en aquest programa de seguiment a la zona del Delta de l'Ebre i Rodalies. Llavors, com veieu aquí, hi ha 4 seccions aquí sota, que es diuen quirorius, quirohàbitats, quirocaixes i quirorefugis. La idea o la filosofia d'aquest seguiment és que l'hem dividit en aquests 4 protocols de manera que podem estudiar la totalitat de les espècies de Catalunya. Per tant, totes les espècies queden cobertes amb aquest seguiment, no ens n'oblidem de cap, i estan adaptats també a estudiar-los de maneres diferents en hàbitats diferents. Per tant, tenim un protocol específic, en el primer cas, per exemple, el quirorius, dels ratpenats aquàtics, aquests ratpenats que estan estrictament associats als cursos fluvials, rieres, rius, rierols, etc. Després tenim un altre que seria el quirohàbitats, que és un seguiment específic per a aquelles espècies que podem gravar-les o gravar els ultrasons que emeten i identificar-les. Es diu quirohàbitats perquè és molt plàstica i ho podem fer a qualsevol hàbitat de Catalunya. Quirocaixes, caixes refugi, bastant evident,
i el quirorefugis, que ja us explicaré després, que està pensat per a aquelles espècies més cavernícoles. D'acord? Comencem pel quirorius. El quirorius és això que us comentava, és un seguiment que l'hem desenvolupat per estudiar una mica, per tenir un seguiment acurat de les poblacions dels ratpenats associats als cursos fluvials, en concret dues espècies que són el ratpenat d'aigua i el ratpenat de peus grossos, que estan estrictament associades als cursos fluvials. I estan estrictament associades en aquestes zones, en aquests hàbitats, perquè són unes espècies capaces de caçar des de la superfície de l'aigua amb les potes que tenen a darrere, que per cert són molt grans en comparació amb la resta dels ratpenats, i que és com ho il·lustra la fotografia. Volen sempre molt a prop de la superfície, arran, diguem, entre uns 5 i uns 10 centímetres de l'aigua, i tenen aquesta capacitat de caça en la qual submergeixen els dits a l'aigua i poden caçar insectes que estiguin flotant, petites arnes que hagin caigut a la superfície, i fins i tot una d'aquestes dues espècies és capaç de caçar petits peixets. Com ho fem, això, el seguiment? Així us faig una visió molt per sobre. És un seguiment que es fa sempre en zones d'aigües lèntiques, molt, molt lentes. Els voluntaris o els col·laboradors es situen a la riba, a la vora, i amb una llanterna prou forta com per creuar el feix de l'aigua, o sigui, el curs de l'aigua, la posen ben bé a la superfície i el que esperen és que el ratpenat d'aigua, com és el que veieu aquí a la fotografia, voli arran de l'aigua i, per tant, creui el feix de llum. Una vegada es van comptant tots aquests individus, això s'acumulen les dades, es fa un comptatge i es volca en una base de dades que es va alimentant any rere any, de manera que podem saber si els ratpenats, les poblacions d'aquests ratpenats d'aigua, pugen o baixen. Perquè us en feu una idea de com està el tema. Tots aquests puntets que veieu són les estacions de les quals tenim informació per tot Catalunya i fins i tot alguna a la zona francesa. I pel que fa al Delta de l'Ebre i Rodalies, tenim informació d'aquests aproximadament 8 punts que tenim aquí, 3 ben bé a dins del Delta de l'Ebre, un a prop de Tortosa, un parell als Ports i aquest parell a l'Hort de Sant Joan. Evidentment són pocs i el nostre objectiu és que això es vagi incrementant amb els anys, que puguem tenir una cobertura dels canals, del riu principal, dels afluents, de tots aquests llocs d'interès que hi puguin haver. És el nostre objectiu i és una mica l'objectiu que perseguim emmirallats en el que tenen a Anglaterra, el Regne Unit o França. Només per fer-vos un exemple, espero que es vegi bé la imatge, si no, Carles, fes-me un toc. Això seria el que veuríeu si féssiu un quirorius. Això ens ho ha passat una de les voluntàries que col·labora actualment amb nosaltres i el que es veu és aquest vol tan ràpid, tan proper a la superfície de l'aigua i que va donant voltes buscant, escanejant sempre la superfície en busca de preses. Molt bé, a veure... Passaré la següent, perfecte. D'acord, passo al següent protocol. El següent protocol és el que nosaltres anomenem quirohàbitats, és el que us he comentat abans que es fa en la gravació de ratpenats. I ara deixeu-me que insisteixi una mica en això de la gravació de ratpenats. Què vol dir gravació de ratpenats? Nosaltres fem servir una cosa que són els detectors d'ultrasons. Són uns aparells, diguem, electrònics, capaços de gravar els ultrasons i, per tant, tots aquests sons que nosaltres no podem sentir perquè el nostre sistema auditiu no ens ho permet i que fent-lo servir en qualsevol ambient el que aconseguim és gravar els ratpenats quan volen i emeten els seus crits d'ecolocalització. Aquest detector que veieu a la imatge es diu AudioMoth, és un dels detectors més econòmics que hi ha al mercat recentment i és el que ens ha permès fer un llançament d'aquest protocol o d'aquest sistema de seguiment que abans tenia lloc a nivell professional perquè eren molt cars, doncs amb aquest detector econòmic que ha sortit recentment al mercat hem pogut fer un llançament també amb els voluntaris i actualment comptem amb moltíssims voluntaris que el van col·locant a tot arreu de Catalunya. Com funciona? Bàsicament és aquest aparell, es programa amb l'ordinador de manera extremadament simple, no calen grans coneixements d'informàtica i simplement es posa en una caixa protectora que nosaltres la proporcionem des del museu, una caixeta elèctrica només perquè no es mulli, i es deixen gravant durant una nit sencera, mitja hora abans de la posta de sol i acaba mitja hora després de la sortida. I ja està.
es posen a gravar i això que us comentava abans, que es poden posar, diguem, es poden instal·lar en qualsevol hàbitat de Catalunya. Quan dic qualsevol hàbitat, realment vull dir qualsevol hàbitat. Això es pot posar al mig d'una gran ciutat com a Barcelona. Es pot posar en diferents boscos, boscos de fulla caduca, boscos de fulla perenne, pinedes, prats de mitja muntanya, cursos fluvials com aquest d'aquí, com també podria ser-ho el del Delta, zones d'alta muntanya a ple hivern, a la tardor, zones dunars, el que faci falta. O sigui, tenim tan poca informació pel que fa als ratpenats, en general, que qualsevol localització on instal·leu un detector ens és útil. Fixeu-vos el que dic, a diferència d'altres grups faunístics com els ocells, que potser has d'anar una mica més apuntant els llocs interessants, amb ratpenats, qualsevol localització, qualsevol gravació sencera d'una nit sencera és d'extrema utilitat. I això perquè veieu una mica com va, es grava i un cop reculls el detector i te l'endús a casa, el que fas és descarregar-te totes les gravacions i visualitzant-los en un programa que és gratuït, que us el podeu descarregar d'internet o des de la nostra mateixa pàgina web, ratpenats.org, el que veieu és aquest tipus de gràfics, aquests sonogrames que es diuen, on, depenent de les freqüències i depenent de les formes descrits, pots anar identificant diferents tipus de ratpenats. En aquest exemple que us he posat aquí, trobem les 3 espècies de ferradura que hi ha a Catalunya, la ferradura petita, que és aquesta d'aquí dalt, una ferradura, la ferradura gran, aquesta d'aquí sota, la que és més greu, la que està a la part inferior, i el ratpenat de ferradura mediterrani, que seria aquest que està a l'entremig. Perfecte. Per fer també una visió sobre com està el tema al Delta, aquí el que veiem molt clar és que tenim un esforç ingent a la zona del Delta de l'Ebre. Tenim, ara no us sé dir quants punts de mostreig, però tenim ben bé diverses desenes d'estacions d'escolta aquí, que també s'ha de dir que moltes d'aquestes tenen a veure amb l'estudi de doctorat que ha estat realitzant la Maria en els últims anys. També tenim una bona quantitat d'estacions d'escolta al Parc Natural dels Pots, però, per exemple, no tenim absolutament cap informació, és un buit, un forat negre, en tota la zona que hi ha entremig, o la zona de Sant Carles de la Ràpita. Totes aquestes zones per nosaltres són forats negres d'informació que aspirem també a anar omplint a mesura que vagin passant els anys. Tema caixes, o el seguiment que nosaltres anomenem quirocaixes. No m'extendré moltíssim en aquesta part perquè en Xavi Porres després té una de les seccions és específica pel que fa a caixes, però que sapigueu que una mica és la perla de la corona. O sigui, el quirocaixes al Delta de l'Ebre ha estat l'estrella, el Delta de l'Ebre s'ha omplert de caixes de diferents tipus, com veieu en la imatge, aquí hi ha 18 tipus de caixes diferents que s'han investigat al Delta de l'Ebre. El Delta de l'Ebre s'ha cobert de caixes i s'ha transformat potser jo diria, que estic gairebé segur, en l'estació experimental en caixes de ratpenats més grans a Europa. I bàsicament només comentar-vos quina informació ens dona això. Ens dona informació de 2 tipus. Ens dona informació de la temporalitat en la qual aquestes colònies de ratpenats que les ocupen crien, per exemple, quan comencen a criar, quan acaben de criar. També podem saber si el nombre de caixes cada vegada incrementa o disminueix al llarg del temps. I després de rebot, a més també tenim aquesta sort que les espècies migradores que us ha comentat abans la Maria, aquesta espècie que pesa entre 4, 6, 8 gramets, que ve del nord d'Europa i que arriba al Delta de l'Ebre, particularment entra dins d'aquestes caixes i per tant podem fer un seguiment acurat d'aquesta població tan peculiar i tan important. I a més també ens poden donar informació, per exemple, sobre els efectes del canvi climàtic. Nosaltres creiem que a mesura que vagin passant els anys anirem trobant cada vegada més i més colònies que passin l'hivern directament a les caixes de fusta o a les caixes de ciment, en comptes d'anar-se'n a hivernar a zones més aïllades o una mica més llunyanes. En fi, ens poden donar molta informació i la qüestió és que aquest seguiment, a més, és un dels més senzills de realitzar, perquè l'única cosa que es necessita és aquest aparell que veieu aquí a mà esquerra, és un endoscopi. Un endoscopi no deixa de ser una càmera com si fos una càmera d'un telèfon mòbil,
que està enganxada en un cable diguem, elèctric normal i que va enxufat amb aquesta mena de mòdem o d'aparell negre que veieu aquí, que es connecta amb el mòbil, amb el vostre mòbil normal. Llavors, és una cosa molt econòmica, a més, molt fàcil d'utilitzar, simplement es connecta o es desconnecta i gràcies a això el que podem fer és observar amb una canya de pesca, amb un pal qualsevol, l'interior de la caixa sense molestar els ratpenats. Si simplement introduint aquest extrem del cable amb la càmera per entre els orificis inferiors de les caixes, es pot fer una revisió prou intensiva per comptar els individus, identificar les espècies i veure si hi ha alguna cosa important o rellevant per mencionar. També, perquè veieu una mica de què va el tema o què seria allò que veuríeu, us passo aquest vídeo on una de les caixes, per exemple, també és un vídeo que ens ha passat un dels voluntaris que participa més activament en el programa de seguiment i en el qual va poder comptar si heu vist 1, 2, 3, 4 ratpenats, de manera, mireu quin zoom i quina precisió d'imatge que pot aconseguir, perfecte per identificar les espècies, pot veure si estan dormint, si estan tòrpids, si estan una mica nerviosets com aquest últim d'aquí, però de manera molt poc invasiva. I ara sí, el mapa, això seria la zona del Delta de l'Ebre, veiem que és això una de les zones amb més densitat de caixes. Tenim aquí a mà dreta totes les caixes de l'illa de Buda, on es va fer aquest estudi que us comentava el Xevi sobre l'efecte dels ratpenats com a controladors de plaga. També tenim aquí una línia de caixes increïble que surt de l'Ampolla, passa per l'Aldea, Amposta, fins a Sant Carles de la Ràpita. I després tenim algunes caixes distribuïdes per les zones més naturals del Delta, zones de llacuna i de més. I, en fi, tenim això que us deia, una de les estacions biològiques en caixes, jo crec, més impactants de les que es poden visitar a Europa. Al Parc Natural dels Ports n'hi ha aquí una que està instal·lada ben bé a la vora i poca cosa més. Esperem també que això vagi creixent amb el temps, així com ho han fet en altres llocs. I l'última part d'aquesta presentació, que seria la part dels quirorefugis, és el que us he comentat abans. Aquest protocol està destinat o està preparat específicament per a aquelles espècies cavernícoles. Per tant, per norma, el que pensaríem és que els hem d'anar buscant coves, mines, i és veritat, és un seguiment que està fet o està pensat molt de cara a espeleòlegs, gent que ja té la capacitat i la preparació, el coneixement per baixar en zones de cova i de mines i en aquests ambients tan aliens a la nostra natura. I en aquests llocs el que podem trobar-nos són colònies amb molts individus, com podria ser, per exemple, aquesta foto que vam realitzar fa uns anys. I gràcies a aquestes fotos el que podem fer és comptar-los de manera molt acurada. Veieu, fent una foto per la part inferior, podem comptar tots els morrets que trobem a la foto i tenir un comptatge molt acurat de les colònies. I així també, com podeu entendre, al llarg del temps, saber si aquestes colònies tenen èxit, creixen o resulta que estan una mica desapareixent i estan sent una mica més amenaçades. Però no ens enganyem, perquè aquest seguiment no és exclusiu per a espeleòlegs. No és exclusiu per a espeleòlegs. Les espècies cavernícoles han trobat a la natura estructures que ells es pensen que són coves també, com podrien ser esglésies, ermites, bordes, edificis en runes, etc. Llavors, qualsevol persona que tingui coneixement d'una colònia dins d'una ermita, dins d'una església, dins d'una masia, d'un magatzem, també pot fer un seguiment acurat d'aquesta colònia. Llavors, el que nosaltres sí que oferim des del museu o des del programa de seguiment és una mena d'assessorament personalitzat. Si algú coneix una colònia en una casa, en un magatzem o en qualsevol estructura d'aquest estil, pot contactar amb nosaltres i nosaltres li expliquem la tècnica més adequada per fer un seguiment en el seu cas específic. D'acord? Bé, des d'aquí, i havent explicat els 4 seguiments, vull reforçar 2 idees que potser no he deixat ben clar al principi. Donat que és un programa de ciència ciutadana, l'hem dissenyat pensant en vosaltres i en tothom. O sigui, l'hem pensat de manera que qualsevol persona pugui participar, no es necessita cap tipus de preparació prèvia
no es necessita cap tipus d'experiència prèvia perquè es va adquirint a mesura que participes. Ara tenim al voltant d'uns 200 i pico voluntaris que estan col·laborant amb nosaltres, registrats a la web. Per tant, jo us animo que us registreu, feu les pròpies estacions, si pengeu una caixa, la pugeu en la plataforma. Si adquiriu un d'aquests detectors, també comenceu a fer estacions des de casa vostra, a les bosquines que hi hagin a prop, on us vingui més de gust. I després, un cop estigueu registrats, llavors ara sí, el que podeu veure és que tindreu els vostres propis perfils, les vostres fitxes dels vostres llocs de mostreig, els vostres resultats, veureu totes les espècies que teniu a casa vostra. En aquest us he agafat un exemple, evidentment, veureu que hi ha un voluntari que va començar l'any 2017 i del 2017 al 2019 el que ha detectat és que allà a casa seva els ratpenats li han anat incrementant de manera quasi gairebé exponencial. Llavors us animo a que entreu. Des d'aquí també us comento que qualsevol dubte que tingueu podeu entrar directament en contacte amb mi, com amb en Xevi, la Maria, el Carles, o a través del mail del protocol, sense cap tipus de problema. Estem per ajudar. I la nostra idea és això, anem creixent aquesta xarxa de voluntaris, ens anem fent forts i intentem tenir unes dades que ens permetin protegir aquests animals, que malauradament avui dia estan una mica menys tinguts o tenen una mica de mites a darrere que es persegueixen. I a més, intentem ajudar a que es faci una recerca molt forta i molt potent des del nostre territori. I ja abans de passar la paraula a en Xavi Porres, només mencionar-vos, recordar-vos que la web del protocol és ratpenats.org, però també que si voleu estar al dia del que fem potser des d'una part més científica, una part més de contingut, podeu seguir-nos en el Twitter. Si voleu veure les activitats que fem a nivell educatiu, a nivell divulgatiu, seguiu-nos en el Facebook. Si voleu veure la nostra activitat científica des de dintre, o sigui, les entranyes de l'equip de recerca i les entranyes de la nostra investigació, entreu a l'Instagram i si voleu rebre convocatòries, ofertes i demés, hi ha un butlletí específic a ratpenats.org, que és un butlletí de correu electrònic. També apunteu-vos bé i ara ja sí dono pas al següent, en Xavi Porres, que començarà d'aquí. Molt bé, Adrià. Bé, moltes gràcies. Bé, ara sí que demanaré al Xavier Porres, que és tècnic del Parc Natural del Delta de l'Ebre, especialista en ratpenats, ens ha acompanyat el Xavier des de l'inici en els treballs que hem dut a terme en el Delta de l'Ebre i només fer referència que el Delta de l'Ebre actualment és un referent en estudis de ratpenats, sobretot, com ha dit l'Adrià, per caixa refugi a nivell europeu. Doncs gran part d'aquesta culpa d'això, té el Xavi Porres. Xavi, si et sembla, Xavi Porres, pots fer la teva xerrada, has d'obrir la teva càmera. Em sents, Xavi? Sí, sento. Ens falta veure, tu, que no et falta la càmera. Ara t'activem, ara et veig. I si vols compartir pantalla, si tens presentació. Portes una presentació PowerPoint o...? Sí, un moment. Aviam, parla una mica, ja et sento, Sí, me sentiu? Vale, et sento bé jo, d'acord. Doncs quan vulguis. Xavi, ja ho sé que ho sap greu, ets l'últim i et demanaré que et cenyeixis bastant en el temps. Anirem al gra, ni més dient al gra. El Delta de l'Ebre, el gra és bastant fàcil. Perfecte, gràcies. Et dono la paraula. Gràcies. A veure, per compartir pantalla, no sé si és este... És correcte? Sí. Vale. Bé, sense més preàmbul, si us sembla, començarem. Bé, primer que res, dir que les caixes refugi, hi ha molta cosa dita durant aquesta hora i mitja que portem de xerrada. Les caixes refugi, bàsicament, és un element constructiu que intenta imitar o de manera artificial o tindre similituds d'una manera artificial als refugis naturals que trobarien, que busquen els ratpenats d'aquí al Delta, que bàsicament són espècies fisurícoles i rupícoles que s'amaguen entremig de les roques i de les fissures d'escletxes d'arbres i tot això.
També s'ha de dir que les caixes refugi per raspanats nosaltres les contemplem com una cosa temporal. O sigui, no és una situació, diguéssim, definitiva i més aviat sí que és una situació de llarga durada perquè els raspanats puguen trobar aquesta manca de refugi tan gran que hi ha al delta. Penseu que abans al delta, a l'antic cultiu que es feia de l'arròs, se feia tot manual, hi havia molt de bosc de ribera, moltes infraestructures on ells se podien amagar, i des que va entrar el nou cultiu ens hem quedat sense refugi i l'única manera de moment que tenim d'aportar refugi als raspanats és instal·lant caixes refugi. També hem d'intentar, i de fet des del parc ho promovem, el tema d'intentar conscienciar de plantar bosc de ribera, aviam si podem aconseguir algun dia tornar a tindre la massa forestal de ribera que teníem antigament. Bé, bàsicament, una caixa refugi, ho heu vist, té el tamany aproximat, n'hi ha de moltes mides, però més o menys té el tamany aproximat d'una caixa de sabates. I les parts bàsiques d'una caixa refugi és tenim el que és l'habitacle interior, evidentment, les caixes refugi se construeixen per a que refugien raspanats, però si és possible, que s'instauri una colònia de cria. Aquí teniu, no sé si ho veu, suposo que sí, aquí estarien les parts d'una caixa refugi. Tenim el que és el sostre, que és on se posicionen els raspanats. Tenim una zona, se necessita una zona d'aterratge, que els raspanats es llancen i grimpen per amunt per a poder entrar dins a l'habitacle. I tenim, evidentment, una boca d'entrada que normalment té forma de ranura i aquesta boca d'entrada, en el cas nostre, no hauria de sobrepassar dels 15 mil·límetres d'amplada perquè és que, si no, la colonitzen els ocells i s'embossa de palla i ja no està operativa pels raspanats. De caixes, de fet, avui per avui, en el que comentava ara el company Adrià de la càmera endoscòpica, totes les caixes poden ser revisables, no? Però, de fet, tenim caixes, com ja també ha comentat la Maria, que s'aprofita la caixa per estudiar els raspanats. És una metodologia d'estudi. I una manera d'estudiar-los també és capturant-los. I una caixa refugi és un bon instrument per a capturar raspanats durant el dia, comptar-los, mirar quina espècie és i, per tant, aquestes caixes que porten portes diuen revisar-les. Més que res, el que diem, se poden revisar totes, però aquesta, a part, te dona la facilitat de poder-los capturar i tot això. Quan vam començar a estudiar al Delta de l'Ebre la construcció de caixes, ens vam basar, bàsicament, en buscar dues coses principals. La simplicitat constructiva de la caixa era molt important per a nosaltres i la búsqueda de materials alternatius. La simplicitat constructiva és molt important perquè, contra més simple sigui construir una caixa, millor aprofitament del material tindràs. Això vol dir que economitzaràs molt i, per tant, si tens que construir caixes en quantitat per a poder fer instal·lacions com les que tenim al Delta, de gran dimensionatge. Penseu que al Delta hi ha prop de 500 caixes instal·lades. A part de la simplicitat te produeix això, però a part també te produeix que si constructivament la pots construir, en el cas de, per exemple, les caixes de fusta, amb eines que no siguin eines professionals, això te pot comportar que, en el cas nostre, col·lectius de gent amb discapacitats, de voluntariat i escolars, puguin construir caixes, puguin participar dels tallers i xerrades sobre raspanats i això també fa que se pugui divulgar i promoure la sensibilització sobre la temàtica dels raspanats. Sobre la búsqueda dels materials alternatius, hem estat mirant diferents tipus de materials i hem buscat materials que siguin econòmics, que siguin ecològics
I una cosa també molt important, que també és un estudi que han fet aquí al Delta i en temes de caixa refugi, que tinguin un comportament com a aïllament tèrmic important. Penseu que a partir de 42 graus les femelles lactants podrien arribar a morir. Si dins la caixa s'arriba a una temperatura d'entre 42 o més de 42 graus. Llavors, de diferents tipus de caixes tenim de més de 65 tipus. Tenim les caixes de fusta, són les primeres que vam a començar a fabricar. En les caixes de fusta l'únic que vam fer va ser a començar a buscar de quina manera no seria necessari utilitzar eines de tall complexes. Aquí tenim un model, no sé si veu el ratolí, tenim un model que està construït amb una sèrie de peces que no existeix cap tall ni biselat ni en diagonal. Per tant, amb un xerrac normal i corrent la podries construir. Amb el tema de les construccions de caixes de fusta vam arribar fins i tot a construir una caixa. Tenim un model que està construït en 6 peces totalment rectangulars, sense cap tall ni biselat ni en diagonal i de la mateixa mida. O sigui que en la combinació de les peces forma una caixa refugi i és d'una simplicitat constructiva brutal. Les caixes de fusta han de tindre un mínim de gruix de 15 mil·límetres. Penseu que aquestes caixes estan a la intempèrie i s'han de passar anys. No poden anar a portar cap tipus de tractament insecticida ni fungicida. Com a molt se pot intentar buscar un protector a base d'olis de llinassa naturals i tenen un comportament tèrmic bastant bo. També s'ha de dir que els ratpenats dins se tenen que subjectar. Llavors és molt important que la caixa, a l'habitacle interior que tingui, té que tindre una sèrie de rugositats, perquè si no, aquestes rugositats o bé se poden fer de manera artificial, sigui rascant amb una llima de fusta, però bàsicament si la fusta es munta amb el tall natural que té, ja és suficient perquè ells se puguin subjectar. Després tenim les caixes de ceràmica. Aquestes caixes tenen una durabilitat excepcional. Són caixes que no porten cap tipus d'esmalt, estan fetes en terrissa. I l'únic inconvenient que tenen aquestes caixes és que a nivell tèrmic no tenen un comportament massa bo com a aïllament tèrmic i s'escalfen massa. Tenim caixes fetes amb formigó. Aquí veu diferents colors també. Sempre hem intentat buscar utilitzar tints naturals, safrà, tinta de calamar, fins tint de remolatxa. I aquestes caixes de formigó ja es veu a les imatges que estan fabricades dins d'envasos perquè és una manera fàcil d'encofrar i de desencofrar la peça. Estructuralment queden molt bé. I aquestes caixes, quan se fabriquen, se'ls té com... Estem parlant que se té que penjar, hem d'intentar que no pesiguen molt també. Estan fabricades en 2,5 centímetres de gruix de paret. Això implica que el formigó té molta força a compressió, però a forces de tracció no en té gaire. I per a contrarrestar aquestes forces s'ha de posar al mig del formigó. També és un formigó amb una granulometria petita, si no es podrien fabricar. Li tenim que posar un esquelet metàl·lic. En aquest cas, en aquestes caixes està posat metàl·lic. Però, continuant investigant en caixes, vam acabar resolent molts de problemes i tenim la caixa estrella que han fabricat al parc, que són unes caixes de formigó fet amb pellofa d'arròs. Això és primera, pesen la meitat del que pesaríem en un formigó convencional. En el cas d'aquestes caixes, el que comentàvem ara de contrarrestar aquestes forces de tracció, que necessitàvem una malla metàl·lica, que és complicat posar una malla metàl·lica entremig de 2,5 mil·límetres de gruix, el que vam fer és que li posem unes fibres naturals que alliguen el formigó, per entendre-nos, i aquestes fibres naturals n'han fet de dos tipus. Unes estan fetes amb espart, que és un... Tothom suposo que coneixeu el que és, no? Són unes fibres naturals fetes d'una planta herbàcia molt resistents a forces d'estirament i tenen molta durabilitat al llarg del pas del temps. I també inclús ho han fet amb cabell o pèl d'origen humà o animal. També
El pèl és ric en fibres de queratina i també tenen molt bona resistència a esforços d'estirament i del pas del temps. Tothom veiem a les mòmies que encara conserven el cabell. També dins d'aquestes caixes han fet proves mesclant el formigó amb excrements de ratpenat, perquè més o menys també s'ha demostrat que l'olor us pot provocar com una atracció a intentar buscar què és el que hi ha dins d'aquella caixa. Però el més important d'aquestes caixes és que estan fabricades en un 70% de la pellofa de l'arròs, el que nosaltres aquí al Delta diem pallús d'arròs. Aquest material és un material que pràcticament no s'utilitza com a llit en granges avícoles. Antigament sí que és veritat, pel seu comportament d'aïllament tèrmic, s'utilitzava per aïslar les cases que hi havia al Delta, velles, i és un material molt resistent al pas del temps. És un material hidròfug, diguéssim que és molt impermeable, i és un material que el punt de combustió el té als 680 graus. I el que també té de bo l'haver pogut aconseguir aquesta caixa, que tèrmicament ens va perfecte per a les espècies de ratpenats que tenim aquí al Delta i la gran insolació que tenim, és que, a més, com comentàvem, aquí veu el material, ciment, l'asfalt i llofa d'arròs molta i sencera. I això també ens produeix el que comentàvem amb el company Xavi dels agricultors, que d'alguna manera tanquem el cicle ecològic. O sigui, l'agricultor cultiva l'arròs produeix pellofa, la pellofa fabriquem caixes, amb les caixes donem refugi als ratpenats, els ratpenats es mengen el barrinador de l'arròs i tanquem el cicle. I res més. Només el tema d'instal·lar caixes, que sapigueu que si heu d'instal·lar alguna caixa, primerament, si es fa una colònia de cria dins, baix de la caixa s'acumulen bastants excrements, mireu d'instal·lar-la a algun lloc que no produeix males olors i que no moleste, ni dalt d'una finestra ni dalt d'una porta principal. Les caixes per anar bé haurien d'estar instal·lades a partir de 2,5 metres d'altura. I és molt important també l'orientació. Intentar evitar al màxim les orientacions sud-sud-oest, que no estiguin més de 8 hores exposades al sol. Això també és molt important perquè està constatat que seria una problemàtica per a les femelles alletants. I res més. Aquí està tot el que teníem que dir. Bona nit a tothom. Moltes gràcies, Xavier, perquè si pots deixar de compartir pantalla, ja ens ha anat molt bé. En general, us he d'agrair a tots els ponents el fet d'haver fet la xerrada molt amena i d'haver aprofitat cada un el vostre temps. Bé, dintre del xat hi ha hagut qüestions molt interessants que ara, si de cas, jo mateix compartiré entre els ponents i ja les anirem responent i si en surt alguna més ens la podeu dir, però com que és l'hora que és també mirarem de concretar. Llavors, bé, bàsicament, jo respondré, com que també soc especialista i em permeto en aquest cas respondre a una pregunta que ha sortit primer, si es fan estudis al Parc Natural dels Ports, ens ha dit el Joan Escudero, si es coneix alguna cosa, sí, hi ha coneixements del Parc Natural dels Ports, s'ha comentat, l'Adrià mateix ho ha demostrat, amb algunes estacions que tenen allà, i el que sí que hem de dir és que el Parc Natural dels Ports, a diferència del Delta de l'Ebre, és un dels llocs de Catalunya amb més diversitat d'espècies per la seva orografia, per diferents tipus d'hàbitats que hi ha moltes més espècies forestals. En canvi, doncs, no hi ha poblacions tan grans de la pipistera nana. Però sí, efectivament, hi ha molta informació i si calgués i en Joan volgués més informació des del Parc Natural o nosaltres mateixos al museu, n'hi podem donar. Bé, si em pots contestar, Maria, la Mireia es preguntava si totes les espècies de ratpenat mengen de tot o si hi ha especialitzades. No, a veure,
hi ha diferents espècies de ratpenats i cada espècie tampoc, sinó que hi ha un grup d'espècies que s'alimenten de fruita, d'una diversitat de fruita, o de pol·len o d'insectes. Sí que és veritat que si hi ha un boom d'algun insecte, parlem de les espècies d'aquí, si hi ha un boom d'un insecte, s'aprofiten d'aquest boom i ells s'alimenten, però no van a buscar una espècie en concret. Per exemple, el ratpenat aquàtic sí que té tendència a alimentar-se de les gambúsies o els fartets, però també caça els insectes que es poden trobar sobre la superfície de l'aigua. És a dir, no tenen un aliment en concret. Sempre s'alimenten del seu grup. Si mengen fruita, només menjaran fruita i els insectes només menjaran insectes. Molt bé, gràcies, Maria. Aviam, Xevi, ens pots contestar el Joan també, que ens preguntava com es pot valorar l'eficàcia dels ratpenats en una plaga davant d'altres variables? No sé, tu saps experiències, per exemple, com a la vinya, o si li pots donar algun cas d'estudis que ens permetin diferenciar l'efecte dels ratpenats, per exemple, d'altres efectes meteorològics. Sí, és una pregunta molt atinada perquè realment els estudis de camp, l'ecologia de camp és molt més complicada de diferenciar efectes que no pas si estem al laboratori en condicions molt controlades. Aquí és un dels problemes que sempre ens hem d'afrontar quan fem aquest tipus d'estudis. El que intentem fer sempre, així per resumir-ho molt, és treballar amb parcel·les que tinguin condicions idèntiques, pràcticament molt properes, o al màxim de properes, en condicions molt i molt semblants, i el que mirem és si la variable ratpenats, densitat de ratpenats, sigui perquè hi ha un refugi prop o pel que sigui, és diferent. Aleshores, en aquests punts és on podem fer comparacions entre efectes que pugui haver-hi degut als ratpenats. Però sempre han de ser en llocs molt comparables i és cert, veient aquí el xat, és clar, les condicions climàtiques, tot això ens afecta. Per tant, es tracta de buscar llocs propers sempre, però en què hi hagi un diferencial en quant a l'activitat de ratpenats. Ja sigui això, perquè tenim un refugi, perquè hi ha una cavitat al voltant, o que sigui. Aquesta és una mica la idea de base. D'acord, Xevi. Gràcies. Adrià, on es poden comprar audiomods? Em pregunta el Toni. I, contesta aquesta, després ja que la següent. Mira, per comprar audiomods, la manera més senzilla ara per ara és a una empresa que es diu LabMarker, que, diguem, els pots comprar online i te'ls envien a casa directament. Oryx, malauradament, ja no en fa. I l'única cosa sí que comentar-te que si entres a LabMarker veuràs que hi ha dos models a la venda, que és l'1.1.0 i l'1.1.1. I llavors n'hi ha un que veuràs que és més barat que l'altre. Bàsicament és l'actualització i el model antic. Els dos serveixen i els dos tenen les capacitats adequades per fer el seguiment. Per tant, el 2 té algunes capacitats extres que donen avantatges, però no són purament rellevants. Vull dir que els dos són aptes. Moltes gràcies, Adrià. També ens pregunta, ja sé que és una pregunta molt genèrica, Adrià, però sé que tu has fet un estudi sobre això, o almenys va ser un recull. La Mireia ens diu de quines malalties poden morir els ratpenats. És molt genèrica, però si vols contestar d'alguna manera... Mira, suposo que et refereixes a malalties d'aquí, els ratpenats d'aquí, però aprofito la vientesa que ho preguntes per mencionar un cas al nord d'Amèrica, al nord del continent americà, en el qual un fong els afecta i està causant una mortalitat devastadora, perquè a més és un fong que es transmet per l'aire mentre hivernen. I per tant, mentre estan fent la hibernació es van contagiant i ells mateixos es contagien colònies properes i s'ha anat ampliant en els últims 10 anys o així. I estem parlant de milions de ratpenats que s'han mort, i milions. Llavors, aquí es coneix molt poc també, però ells deuen tenir, com tots els organismes dels nostres ecosistemes, malalties que els afecten a nivell, diguem, reproductiu, fongs, bacteris, virus. N'hi ha moltes malalties, gran diversitat que els poden afectar. Gràcies, Adrià. També és apuntar que, òbviament, com tots els animals, els més dèbils s'emmalalteixen més ràpid i es selecciona una mica natural. Bé, i finalment, el bloc de caixes, Xavier Porres, te l'he deixat per tu. Seria una pregunta que ens diuen és, Xavi, si les caixes és millor que tinguin una o dues boques d'entrada, i jo afegiria quines avantatges té que tinguin més d'un compartiment o menys. Bueno, que tinguin més compartiments vol dir que en base a la temperatura que tindrà la caixa al seu exterior,
se mouran a una part o a l'altra. Si té més compartiments i està en un lloc idoni o està fet en un material idoni que no té el problema de la temperatura, també caben més ratpenats. I l'evacuació dels excrements és molt més àgil, diguéssim, no s'acumulen. Hi ha caixes que, si no tenen moltes obertures, se van acumular els excrements i després això és un impediment perquè puguen entrar o sortir. Xavi, doncs també em demanen què pot trencar una caixa. Doncs aquí la pregunta seria més aviat la durabilitat de la caixa. Suposo que parles de materials i quines problemàtiques pot tenir. Sí, bàsicament les caixes se trenquen per qüestions meteorològiques i per qüestions del pas del temps. Sí que és cert que hi ha casos a la Garrotxa que el picot reial perfora la caixa si és de fusta, clar, que és una de les desavantatges que sigui de fusta, i atrapa algun ratpenat. Però bàsicament són deformacions de tipus meteorològic que són inevitables, quasi. I lligant també, Xavi, ens diuen que si de totes les caixes, tots els models serveixen per totes les espècies, que no és així, però si es podem recomanar algun model, per exemple, per espècies forestals. Que clar, això també és molt ampli perquè sabem que espècies forestals n'hi ha diversos tipus, però no sé, si tens una mica d'explicació, per exemple, sabem que el ratpenat de bosc necessita una caixa més plana, no sé si pots apuntar alguna cosa de models per ratpenats forestals. Sí, segurament que per als ratpenats forestals seria millor anar a recórrer. Ja ho sabem també que la natuci també és una espècie molt forestal i les caixes que millor funcionen són les de fusta perquè és el que comentàvem a la xerrada, que és molt important tindre similituds el refugi natural amb el refugi artificial. També és cert que hi ha ratpenats, que ho comentava abans la Maria, que són cavernícoles i que s'han refugiat en caixes al delta. Molt bé. Dime. No, acaba, perdona. No, com a nota curiosa que aquests ratpenats que són grossos, el ratpenat rater gros, ha entrat en una obertura, ho dic jo per l'obertura de la caixa, de 15 mil·límetres. Un ratpenat que ja sabem que fa 40 centímetres d'envergadura. Sí, és bo això que apuntes perquè les entrades, teniu més informació, òbviament, però l'entrada és molt important perquè si no s'hi entren ocells, etc. Per tant, normalment recomanem 15 mil·límetres, com dius tu, que entren ratpenats grans. Una última pregunta que l'ha respost bastant bé Xavi, perquè l'acabo d'apuntar jo, ens preguntava l'Eva sobre l'orientació, etc. Però tu ja has respost molt bé i nosaltres hem treballat molt amb això, que s'ha de vigilar sobretot amb l'orientació, però, com ha dit el Xavier Porres abans, més aviat amb la temperatura que acaba agafant la caixa. I això ve relacionat no només amb l'orientació, sinó també amb les hores d'insolació i la zona on estem. Si estem al Pirineu o si estem a una cota baixa, canvia molt. Per tant, us heu de fixar molt, sobretot, que no sobrescalfin molt i les orientacions oest són molt pitjors, d'acord? Aviam, el que us voldria dir... L'Adrià té un comentari. Vols fer un comentari, Adrià? Sí, gràcies, Carles. Només un apunt, també. Si entreu a ratpenats.org, a la secció de caixes, hi ha un document en el qual hem resumit tots els punts més rellevants de cara a la instal·lació, incloent altura, insolació, orientació, materials, tots aquests punts. Només per si volen entrar a xafardejar aquesta secció de la web. Sí, jo volia aprofitar, que em sembla que no ho hem esmentat en tota la xerrada, que hi ha una col·lecció tècnica xulíssima editada pel Parc Natural del Delta de l'Ebre que teniu a l'abast, els que esteu allà al territori, i que, no sé, Xavier Porres, si la distribuïu allà al parc o... Sí, no? Està distribuïda també per diferents punts d'informació del parc. I el museu també ens l'heu fet arribar, que l'hem fet els autors que estem aquí i alguns més, i que resum també bastant bé la informació de la xerrada i que està editada i impresa d'una forma molt amena. Teniu l'enllaç que em sembla que l'han posat, sí, l'acaba de posar el Xavier Abril, em sembla, en el xat per si algú el vol accedir-hi i si no el trobareu també, em sembla, a la web del museu o al Parc Natural. Doncs no sé si algú vol afegir alguna cosa més, però a aquestes hores, digues, Xavier. Sí, no, més que res que aquí a la col·lecció tècnica també hi ha un planol que surt un despecejament per a poder-te tu fabricar la teva pròpia caixa.
Correcte. M'han demanat també dintre del xat si podrien accedir en aquesta xerrada i si no vaig equivocat, Xavier Puig, doncs l'hem gravat i la penjarem al nostre canal YouTube, no? Sí, en el canal del museu, suposo que a partir de la setmana vinent, penjarem les 4 xerrades per separat, juntes al mateix bloc, però cadascuna separada perquè amb el títol i la temàtica perquè estiguin disponibles per qualsevol persona. Sí, sí. Perfecte. Doncs, a més, ja sabeu que ens teniu tots a mà en el repàs.org, per exemple, el Parc Natural, el museu mateix. I, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Crec que ha sigut molt amè. Els conferenciants, com sempre, us agraeixo haver vingut i els que heu vingut a escoltar-nos encara més la vostra presència aquest dissabte al vespre i espero veure-us aviat. I bé, aquí ho deixaríem, val? D'acord? Doncs, molt bé, es podem anar despedint, ara anem sortint tots i no sé si Xavi Puig esperem nosaltres aguantem una mica perquè hi ha la gravació, si de cas, mentre la gent ens va deixant i moltes gràcies a tots. Especialment a la gent de Sèrbia que ens ha escoltat, com la Ivana Budinski. Moltes gràcies a tots.